Rosa Estaràs és membre de la Comissió de Peticions del Parlament Europeu. L'eurodiputada del Grup Popular avança que finalment ni la consellera d'Afers Socials, Fina Santiago, ni el fiscal de menors de Balears, José Díaz, estaran cridats a entrevistar-se en la missió que investiga els abusos de menors tutelats a les Illes. Uns canvis amb els quals no està d'acord, però que han estat motivats per una al·legació de Vox i a la qual s'han afegit els grups d'Esquerra. Per iniciativa de Vox, sense suport de l'Esquerra, no han tombat la compareixença del fiscal especialista menors, que crec que és un error, i per part de l'Esquerra, pues, ell no haguessin volgut, com t'he dit, que venguessin les autoritats. L'eurodiputada critica que el Parlament no hagi prestat una sala per poder-se entrevistar, entre d'altres, a la presidenta del govern. En l'àmbit polític estatal, Estaràs ha restat importància en les declaracions del president del PP europeu, Donald Tusk, qui ha qualificat de trista sorpresa el pacte amb Vox a Castella i Lleó. Parla de normalitat democràtica i sobre una possible traslació a les Balears, diu que l'objectiu del PP és tenir majoria absoluta. Anem a veure que confien en el nostre projecte. Ells han de ser capaços amb aquest lideratge de confiar. El cent demà veuran que han dit els ciutadans. Els de Castella i Lleó varen dir una cosa, els de Galícia una altra, ara varen dir que és d'Andalusia. Bueno, anem a veure després què diran, però la nostra opció és governar. Estaràs considera que les quatre majories absolutes de Núñez, Feijóo a Galícia demostren que encara és possible governar sense pactes.